Soc Magda Campins, cap de Medicina Preventiva i Epidemiologia de l'Hospital Universitari Vall d'Hebron i davant la situació generada pel coronavirus m'agradaria donar-vos uns consells molt senzills en relació a l'ús de les mascaretes. Les mascaretes formen part de l'equip de protecció individual que hem d'utilitzar quan atenem a pacients amb infeccions que es poden transmetre per gotes o per aire. En el cas del coronavirus, quins tipus de mascaretes hem d'utilitzar? Pues simplement una mascareta quirúrgica quan atenem a un pacient amb una sospita d'infecció per coronavirus, però quan parlem amb ell, quan el tinguem que traslladar. Si hem de fer una exploració física, si hem de fer qualsevol cura o manipulació del pacient, la mascareta ha de ser de tipus FFP2. I només utilitzarem mascaretes de tipus FFP3 quan tinguem que fer alguna manipulació o exploració del pacient que pugui generar aerosols, com per exemple la intubació o l'aspiració de secrecions. És molt important que no fem un mal ús de les mascaretes. Per tant, no hem d'utilitzar mascaretes quan anem pel carrer, quan estiguem circulant per l'hospital, quan de forma indiscriminada, per exemple, quan estiguem atenent pacients a urgències o quan estiguem a llocs públics encara que hi pugui haver-hi molta gent, com per exemple el metro, l'autobús, el cinema. Per tant, siguem conscients, utilitzem bé les mascaretes i no generem una falsa alarma entre la població. Moltes gràcies.